Bon dia i benvinguts. Aquesta és la tercera edició del curs, com deia la Carme. Sí que ja comencem a tenir una miqueta rodat. Com ella deia, intentarem fer referència a l'aplicació del que aniré explicant a les tres grans àrees, assessorament, ensenyament i avaluació. Si mireu el plec, us aniré passant plecs, perquè també fem algun exercici, llavors m'interessa que l'exercici el feu abans, jo què sé, abans que jo us doni un segon o un tercer un plec que té a veure amb allò. Si mireu la pàgina 1, veureu aquests els objectius generals del curs, principals qüestions incloses a la GIEC que afecten l'ensenyament, l'avaluació i l'assessorament lingüístic. Dintre de l'ensenyament, penso que és important distingir què hem de saber nosaltres com a professors i què hem d'ensenyar als nostres alumnes. Ja veureu que a vegades direm, això no cal que ho expliquem, però va bé que ho sapiguem nosaltres. Hi ha dues coses diferents i quan parlem, per exemple, ja ho veureu, quan parlem de pronoms, hi ha moltíssima informació que és molt útil, però vosaltres ho sabeu millor que jo, no tot s'ha d'explicar a tots els nivells. I per tant, potser hi ha coses que no s'han d'explicar a cap nivell, però els professors les hem de saber. Dintre de l'avaluació, establiment de criteris comuns i aquesta cosa que deia ara la Carme, que ningú suspengui per coses que la gramàtica ara hi accepta. És l'únic aspecte en què és més urgent aplicar els criteris nous, la resta ja anirem fent tots. Doncs clar, si hi ha una... si el que fins ara hem anomenat canvi de preposició davant d'infinitiu ara ja no és una falta no fer-lo, doncs els pròxims exàmens no ha de suspendre ningú per això. I per tant les franges s'han de revisar per intentar-nos assegurar que no passi. I dintre de l'àmbit de l'assessorament, veurem que la publicació de la GIEC afecta els criteris que apliquem o pot afectar els criteris que apliquem des de dos punts de vista, segons que tinguem un text d'autor en què s'hagi de respectar l'estil de l'autor o en el cas que tinguem textos que són la majoria, m'imagino que corregiu vosaltres, que no són tant d'autor i que són més institucionals o neutres, per tant els criteris són diferents. I també des del punt de vista del registre. Ja sabeu, perquè la gramàtica ja us l'heu mirada, que la nova normativa fa distincions de registre, per tant, en el concepte del que és adequat en cada text, i intervenen molts més aspectes que el correcte i incorrecte que havíem aplicat fins ara, tot i que ja aplicàvem criteris de registre. Però ara això, els criteris de registre, almenys una part dels criteris de registre queden incorporats a la norma i aquesta és una novetat important. Si mireu el programa, és un programa optimista, de màxims, diguéssim, i ja veureu que en els tres dies de classe que farem no tindrem temps de fer-ho tot amb tot el detall, però sí que jo us donaré material sobre tots aquests temes. I a partir d'aquí també passa allò del peix i la canya de pescar, que és que si n'hem fet 10, els altres 5, llegim-vos vosaltres els materials i ja veureu per on van, i tota la resta de les 1.400 pàgines de la gramàtica, que no són aquí quan hi feu consultes, també ja les sabreu interpretar. Jo crec que la part més important és al principi, això, el primer dia que deia la Carme també, que és què té de nou la gramàtica i quines són les claus d'interpretació de la norma tal com la formula la gramàtica, i després haver vist uns quants casos seleccionats, que a mi em sembla que són freqüents, importants, que ens han fet ballar el cap, etc. I a partir d'aquí, després ja tota la gramàtica l'anirem consultant i l'anirem interpretant. Entre el primer i el segon dia, més o menys, farem els 6 primers punts, i això és el que hem fet els altres dos cursos, i llavors l'últim dia hem fet una selecció de la resta. Parlar de preposicions per i parar, que és important, parlar del canvi caiguda, que ara es diu elisió i alternança, dir alguna coseta de coordinació i concordança, alguna coseta de verbs psicològics, si tenim temps, em van demanar els verbs ser i estar,
I per tant, veurem alguna coseta de relatius que té a veure amb pronoms, farem això, una mica de tria. Aquesta és una mica el pla de treball general. Dit això, si passeu a la pàgina 2, tenim uns textos que ens ajudaran a introduir-nos o a introduir les novetats de la gramàtica contextualitzant la gramàtica. El primer text és de l'Isidor Marí, no cal que us el presenti, tothom, tots el coneixeu. És de l'any 1992, per tant, fa uns quants anys que es va publicar. Jo, de fet, el llibre l'havia llegit fa anys i aquest fragment us confesso que no el recordava i buscant una altra cosa me'l vaig trobar ara preparant aquests cursos. I em va semblar que estava bé veure com l'any 92, quan encara s'estava elaborant el DIEC, quan encara no s'havia començat a fer els primeríssims treballs de la gramàtica, que van ser l'any 96, un cop publicat el DIEC, Isidor Marí ja deia això que ara us llegiré. I per tant, ja, aquí ja hi ha... El text fa pensar que ell devia ser un dels primers o principals promotors com a membre de la secció filològica del nou enfocament de la gramàtica. Diu, les negretes de totes les fotocòpies que us passaré són meves, són per destacar coses. Isidor Marí diu, l'ensenyament tradicional, tots sabem el que és, i la rigidesa pròpia d'un període de resistència lingüística, l'època franquista, han fet arrelar fondament entre nosaltres criteris inapropiats sobre allò que és lingüísticament correcte o incorrecte. Massa sovint es classifiquen els fets de llengua descontextualitzats, idea important, en correctes o no correctes, en una divisió neta i radical, de blanc o negre, oblidant el caràcter de les convencions, el caràcter de convencions històriques, temporals i relatives que tenen les formes lingüístiques, les normes lingüístiques. Aquests criteris absoluts i abstractes de correcció se centren de manera obsessiva, que ja no el vaig ni posar en negret a la paraula, ja és forta, obsessiva, en dos aspectes, la normativa i els barbarismes. I en fan una aplicació mecànica, que també és un concepte important. Una de les coses que ens fa la nova gramàtica és que difícilment farem aplicació mecànica. Ens obliga a pensar. Donant la mateixa consideració d'incorrecte, en tot cas i en tota situació, a trets dialectals genuïnament catalans que interferències distorsionadores d'altres llengües, o rebutjant de la mateixa manera els errors gramaticals i els manlleus en vies d'incorporació. Aquí hi ha una idea molt important, que és no és el mateix un col·loquialisme intern de la llengua que una forma externa a la llengua. I ell diu, a vegades això, hem posat al mateix sac volguent i tenir que. I volguent i tenir que són dos fenòmens diferents. Un és intern de la llengua i l'altre no. Diu Isidor Marí, necessitem un nou criteri, no hi ha de correcció i incorrecció, sinó d'adequació a les convencions socials pròpies de cada varietat i cada registre. I aquesta idea és una de les que surten més clarament a la gramàtica. No es tracta de suprimir tot criteri ni de rebaixar l'exigència, segons com encara és més rigorós, el domini de les normes d'adequació, ja que és molt més ampli que el de simple correcció normativa. Un text gramaticalment correcte pot ser inadequat per manca de precisió terminològica, per un grau excessiu d'especialització, perquè no s'ajusta a les condicions orals o escrites de difusió, perquè no té el grau de formalitat que li correspon, per dalt o per baix, perquè conté defectes d'ordre lògic o de coherència entre les parts, perquè no encaixa amb els elements no verbals, que això l'any 92 era molt innovador, que pensés en els elements no verbals de la comunicació que l'acompanyen, etc. Aquest el llibre, suposo que ja el coneixeu, Un horitzó per la llengua, parla del corpus de la llengua, de l'estatus de la llengua, per tant és sociolingüística i planificació lingüística. Això era Isidor Marí i era l'any 92. Lluís Peirató, professor de la Universitat de Barcelona, expert en pragmàtica i en lingüística aplicada, l'any passat, en un article que podeu llegir, que està molt bé, a la revista Els Marges, que es diu Es pot normativitzar la pragmàtica, això venia d'un seminari que vam organitzar l'Elisenda Bernal i el Joan Costa a la Universitat Pompeu Fabra sobre implantació de la normativa, de nivells, diversos nivells de la normativa, i l'últim era aquest sobre la pragmàtica, i li van fer aquesta pregunta a en Lluís Peirató, i ell va fer el seminari. A partir d'això i del seminari va sortir aquest article. Això és una mica la història. A diferència d'Isidor Marí, Lluís Peirató no ha participat en l'elaboració de la gramàtica.
I per tant s'ho mira des de fora, per dir-ho d'alguna manera. I diu, deia l'any passat, mesos abans que es publiqués la gramàtica, si no es pot normativitzar la pragmàtica, sí que convé pragmatitzar la normativa. És una garantia que tocarà de peus a terra i es fonamentarà en criteris racionals d'ordenació dels fets lingüístics i comunicatius. Si es concep així, començarem per entendre la normativa d'una manera més flexible i associada als usos, gèneres i registres. No és gens raonable que en una societat tan complexa com la d'avui en dia, en una comunitat de parla amb una gran diversitat funcional i estilística de varietats que hi conviuen, pretenguem fer servir una norma simple, única, fàcil i categòrica per totes les ocasions i tots els contextos. Fixeu-vos que hi ha idees que es repeteixen en un text i en l'altre. I finalment, us he posat aquí la versió resumida. Al final del plec ho teniu per llegir-vos-ho vosaltres fora de l'aula, desenvolupat. Us he posat els 6 criteris que Joan Solà va presentar el dia que feia l'última lliçó com a professor de la Universitat de Barcelona. La universitat hi ha la tradició que quan es jubila un professor, si vol, fa oberta l'última lliçó. I en el cas d'en Joan Solà sí que va voler i, esclar, vam llogar l'aula magna perquè vingués tothom que volgués. Vam fer molta difusió sobre la lliçó i va fer una lliçó que es deia això, construcció d'una sintaxi normativa, criteris i exemples. Ell deia que parlava a títol personal i de la seva experiència dintre de la comissió de gramàtica que estava elaborant en aquell moment la nova gramàtica normativa. I els 6 criteris que va dir que ell considerava que s'havien de tenir en compte i s'havien d'aplicar quan s'elaborava una nova gramàtica normativa són aquests. El primer, distingir allò que és intern a la llengua d'allò que hi és extern, igual que ja deia Isidor Marí, ho hem vist, integrar els grans dialectes, que sabem que Fabra ho va començar a fer i després la secció filològica ho ha continuat fent molt més i el Dieg ja va ser, es va actualitzar aplicant aquest criteri, aprofitar la informació acumulada, doncs el coneixement que tenim de la llengua que no tenia Fabra l'any 1918, i per tant que ens permet saber moltes més coses sobre com és la llengua i com ha de ser l'ús formal de la llengua. Ser realistes, que aquest és un criteri on ja cadascú posaríem el llistó del realisme en un punt diferent, no ens enganyem. Ell diu que, deia, que el que en 100 anys no s'havia aconseguit que els parlants ho incorporessin, era molt difícil que ho acabessin incorporant i, per tant, que havíem de pensar en les generacions més joves, etc. Què és l'E? Treballar especialment per les generacions més que pugen, directament relacionat amb això. I l'últim, que, com ell diu, potser algú considerarà que això no és ben bé un criteri, però és un factor, si no és un criteri, és un factor que és molt important i que ens ajudarà a entendre algunes de les coses que veurem a la gramàtica. Adhesió o aversió personal sentimental, ens vol dir que la comissió de gramàtica estava formada per, no sé, 8-10 persones, la secció filològica està formada per, no sé, 40 persones, ara aquí som 30, i si ens poséssim a discutir què s'ha d'acceptar i què no s'ha d'acceptar, o si s'ha d'acceptar un punt concret, segurament no estaríem tots d'acord. I els arguments arriba un moment que passen de l'objectivitat i la raó a qüestions més subjectives i més, com diu Solà, o bé d'adhesió a unes formes o bé d'aversió personal contra unes formes. Llavors, la gramàtica, la nova gramàtica, també és el resultat d'això, dels equilibris que s'han de fer tenint en compte això. Si heu anat a alguna de les presentacions que s'han fet de la gramàtica, en diverses, la Gemma Rigau deia aquesta gramàtica és el resultat d'un gran esforç de consens, que és una manera molt positiva de plantejar una cosa molt complexa, que és hem hagut de discutir molt per posar-nos d'acord en la formulació final de determinats aspectes, no tots, de la gramàtica. I això es nota a vegades, ja ho veurem, quan anem veient els diferents temes, ho anirem veient. Per tant, això seria la contextualització externa, per dir-ho d'alguna manera.